Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. En surt al carrer de l'església de Pallejà, al voltant de 11:45 de la nit, s'activaven els serveis d'emergències per una trucada que informava que podria haver persones amb símptomes d'intoxicació a l'interior d'un pis. Al lloc s'han desplaçat 4 ambulàncies del Servei Mèdic d'Emergències i un vehicle d'intervenció ràpida, així com una patrulla de la policia local. A l'arribar la primera ambulància, ha confirmat que 3 persones de la mateixa família patien símptomes de possible intoxicació per monòxid de carboni. Encara que queda per confirmar l'origen de la intoxicació, tot apuntaria a una mala combustió de la caldera del pis. Així mateix, també s'han vist afectats per intoxicació els 2 sanitaris de la primera ambulància que ha arribat al lloc. Tots 5, els 2 sanitaris i els 3 membres de la família, han estat traslladats a l'Hospital Moisès Broggi per dur a terme les proves necessàries i, si escau, fer ús de la càmera hiperbàrica preparada per aquests casos. L'estat de salut de les 5 persones intoxicades és reservat, però, per sort, no es tem per la seva vida.